Fa 20 anys, un grup de joves va iniciar el moviment Escolta Cardedeu. Eren els inicis de l'agrupament Escolta Rocafort. Dels 10 nens i nenes de llavors, han passat a dia d'avui a tenir més de 150 membres, molts d'ells de Cardedeu, però també alguns que venen inclús de Palautordera, Granollers o Barcelona. Per celebrar aquests 20 anys, l'agrupament Escolta Rocafort ha organitzat aquest dissabte a la tarda una jornada a la plaça de l'Església. De fet, la data no és casual, ja que aquest primer acte de celebració ha coincidit amb el dia del pensament escolta. L'escoltisme és un moviment que va començar a principis del segle anterior i que tracta d'educar els nens d'una forma diferent, sobretot relacionats amb la natura, la solidaritat, etc. I llavors, en aquest dia, que és el dia de pensament escolta, el que volem és portar aquest moviment a la gent, perquè puguin conèixer i sàpiguen què és l'escoltisme. A la jornada, els escoltes han preparat xocolata desfeta per berenar. A més, també han fet activitats a la plaça obertes a tothom, com un pont de mico i l'Scout Twister, una versió pròpia del Twister. A aquest acte de celebració dels 20 anys també els han acompanyat l'agrupament Escolta Berenguer Gran de Sant Cugat del Vallès. Els escoltes del Rocafort faran al llarg d'aquest any més activitats, tant de caire intern com obertes al poble. Amb persones d'entre 8 i 40 anys, els campaments que commemorin aquest aniversari s'han plantejat també de manera molt especial.